Escolta una cosa. Ai, que no ho sabia. Un llaurador bon quan dia. ple estómac. Dones, avui som a la finca Son Bonet. Jo em diu Antoni Son Bonet, som de Santa Margalida. He sortit una primera vegada en el programa i avui en tenim una un poc grossa de muntada. Ara vos ho mostrarem. No, millor l'altre. Aquest jove és Antoni Frau, un companyero. Ve, ajuda-me un poc. Ja ets la barriguera. Primer és la gruixada. Ah, posa-li la prima. Que te pareix que pegarà bé, o no? Sí, jo crec que en el que va ploure haurà sabó. Sí, jo crec que la terra quedarà bé. Ara acabarem d'enganxar. Posa'm el clavió perquè la golla no mos fugi. Ja tindrem. Bueno, això són un guniment mallorquins. Se componen d'una collera. La collera té uns encisos, les argolles, això és el xalletó, el sofre, la barriguera i les reculeres. Això és perquè quan el cavall va una capa ballada de recular el carro, el pugui fer la força en les anques i el carro no mos empengui la vista. I això és per aguantar el pes. I aquesta corretja, se diu la barriguera, i és perquè el carro no s'esculli. I ara carregarem serada en rodes. Agarra aquella roda. I un poc aquí damunt. Alça un poc més, així. Atura. Lleva. Atura. Ara carregarem la marina. Vendran naltros. I ara podem partir ja. Ja ho tenim tot. Oh, l'home en Biel! Me sap greu, he becat un poc, que he fet un poc tard. Se com que heu dinat molt bé, tu? Sí, he dinat i he quedat rostit. Ah, era junt naltros. Que ells no han anat ni llogar, No. Bé, és igual, si no acabem avui, acabarem demà. Bueno, això l'home en Biel Collut, un company de la poble, també ha sortit altres programes de Wake Com Anam, i mos iràs cantador, que és un mestre, cantaràs a tornar a llogar, i en Bernat, un company de Petra, també és un pagès de primera, llaurant les vistes i batre i segar, i vendrà a ajudar-me un poc, perquè és un poc grossa la finca per un tot sol. Jo la carregaré a viar les grades, feixuga. Oh, Marina. Anem. Hi ha molts joves de la meva edat i un poc més grans que jo que no saben ni enganxar una vista ni saben com posar les escabassades. I això se perdrà i és una cosa molt guapa. I avui en dia no rentable, ja ho tenim com a hobby, però és un hobby molt sa per nosaltres. També la gent no entén quan veu un sol carro pel poble o per la carretera, passen els cotxes a tope i piten i se pensen. I un animal no és cap màquina, se pot assustar ahir. Però la gent no ho entenen, això. I mos tracten de locos. Ah, vida, ja hem arribat. Ara volia llogar en serada en pala i ara posava els braços a serada. I això se diu esforcat i té un forat per passar-li en el pen perquè pugui estirar serada. I aquí té aquesta clau d'aquí que se diu la romana per veure si pot llogar més fondo o menys fondo, així segons la fort que sigui, alçant per amunt o baixant per avall.
I això se diu serada en pala, que un tendre lliurava molt, perquè anava molt bé, perquè lliurava la terra, lliurava molt en l'estiu i la terra se torrava. A vegades molts beben en el carro per la carretera i la gent molt mira com si fóssim un altre món. I som a Mallorca, som pagesos. No hem de perdre que els nostres antepassats, quasi tota Mallorca, eren pagesos. Hi havia quatre menestrals i quatre picapreders i aquestes coses, però la majoria de Mallorca eren pagesos. I estic content de seguir la tradició. Enguany un dia llaurava faves a la carretera i van passar els biciclistes i van dir «Oh, que encara n'hi ha un que llaura amb un molt!» I jo els vaig contestar i vaig dir «Sí». I que volta encara remava amb una bicicleta i se van posar a riure. I ara som en el Baldró. Ai, que no ho sabia. Escolom-ho. Ora, amb ell. I un llaure del quan fes tomar. Ai, de Déu, fes nou terra. Ou! Jo tinc 78 anys. Ja vaig començar a llaurar, perquè teníem un pare que no estava bé de salut. I m'he de llaurar, i malament les facis tors en els sols, és igual, a la qüestió que arrenquis terra. I pues, d'aquest temps de cap aquí, sempre m'ha agradat escantar la tornada de llaurar. Ai, corria la i peu de Crist. Ai, és que me'n bossa serada. Bamba. Ai, a sa me venemorada. Bueno, ara llaure que la terra, perquè aquí vull sembrar un pot d'ordi. I ara, com que va fer que la ploguda i fa un bon goret, queda bé, això era goret de faves, i ara la llauram per tenir-la preparada per dins de novembre poder sembrar ordi i veure si l'any serà bo i podrem tenir una bona anyada. Ui, aquí ha vist, anau l'aita. Ari, alerta que aquí hi ha més, tira. Mira. Ou! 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 Has aquí damunt. Passa, Bernat. Ou! Ari! Bueno, i això és una arada en rodes. Era de la meva predina. I me van entrar a robar i me van prendre totes les arades. I havia de comprar una arada i me van dir que un home en tenia una i la volia vendre. Quan vaig arribar, vaig conèixer que queixerada era nostra, perquè tenia un parell de coses, unes marques que les feien nosaltres, que així les coneixíem, i tenia queixa maneta, la maneta pot torta, aquell gatilló d'aquí no es tirava bé, tenia queixa roda un pot torta, i aquí darrere, té un pit que van fer. I la vaig conèixer per això. Que això m'ho va dir que l'havia comprada. I la volia preparar un jardí, però la trobava amb abstedita i em volia una de grossa. I jo vaig conèixer que era serada nostra, la vaig haver de tornar a comprar. Però va, tenen serada que era de que nostra. Bueno, ara passam els estarrossadors, ho feim per tancar la sabó, ja que ara és un pot bona i no vull que se perdi. I ara deixaré tapat i demà ja seguiré, deixaré un sol cobert i podré seguir. Ai, jo llaurava amb un bol tort. Ai, amb un altre que no hi veia.
Ara, ara cada passa l'ida. Ai, avui mal caigué, sou mort. Avui no.